Tens idea del que vol dir estimar? No he estimat mai ningú. Sí. Cobro per follar. Prostitució masculina. Estàs pitjor que mort. Què hem de fer amb el teu embaràs? Tan amava l'amant el seu amat que creia tot el que li deia. Un dels alumnes més fills de puta que he tingut a la vida. Calma't, no ho espatllis. T'ha manipulat de la forma més repugnant. Tu què saps? Però tu no ets homosexual. La clientela dels anuncis és bàsicament masculina. I els homes m'agraden. Jo, a la teva edat, em ficava al llit amb el primer que passava. Si no era mal vist. Hauràs de pagar les teves estones de sexe. I si tens sort, trobaràs un professional com jo que t'ho farà passar bé. Vaig estar molts anys enamorat de tu. Ara ho estic del David. Vaja, ja m'ho ensumava. Et queia la bava parlant-ne. És un indesitjable. Tranquil, passo de tu. Aquest fill, si de cas, no serà cosa teva. Ara no ets el professor. Ara ets el client. Estimo la meva dona. La necessito, saps? L'amistat és una altra cosa. Sigues intel·ligent. Pacta. Vés a prendre pel cul, que és el que t'agrada. Tinc un marit que m'estima, una filla a qui estimo. Ara digues. De què he de tenir por? A la merda! Soc un delinqüent. Truca a la policia, si vols. Amic amat. Una pel·lícula de Ventura Pons.